El batle de Manacor, Antoni Pastor, ha sortit al pas de les crítiques que ha rebut la seva gestió per part dels partits de l'oposició. Dilluns, PSM Esquerra Verds assegurava que l'edifici Can Bauçà, comprat pel consistori el 2005, estava a punt d'ensorrar-se i que un informe tècnic de fa un any urgia a apuntalar-lo. Pastor ha dit avui de matí que quan es va comprar es van fer les corresponents investigacions i totes arribaren a la conclusió que Can Bauçà estava en perfectes condicions. El batle també ha contestat el que hi va dir la portaveu d'ALMOM, Cati Julve, que assegurava que el projecte del nou auditori té un alt risc de patir inundacions. L'estructura està feta d'ho fer un any i mig, aproximadament, i hi ha hagut precisament pluges molt fortes en aquella zona, i no hi ha hagut una sola gotera, això tampoc no és una garantia, però s'han pres totes les mesures perquè això no passés, no? Per tant, mos pareix que, bueno, que això vol dir que ja ha començat la precampanya electoral i que a partir d'ara pues, haurem de sentir moltíssimes de coses sense aquest tipus de fonament.